l'hem vist, el Joan Dausà. Joan Dausà actua aquest dissabte a Madrid, entre la selva. Joan Dausà! T'estava explicant tota la... Sí, m'he enganxat a la repentònia allà. Què? No, doncs res, contents de tenir-te tu per fer la prèvia. Què tal, Joan? Molt bé. Amb la Sílvia i amb el Jaume. Dèiem, s'ha resolt tot el tema de la veu que hem intentat aclarir abans. Sí, el que m'heu donat m'ha anat fantàstic. Ha anat bé, no? Jo no l'acabo de veure del tot fina, eh? No, si fos avui al concert tindríem un problema, però estic en línia ascendent, o sigui... No tens tècnica per resoldre això quan... Uf, si el tinguéssim avui no ho sé, eh? Què t'ha passat? Has estat engustipat? Sí, tinc una mica d'enginyer. No, no, jo estic ara... Ho estàs engustipat? Amb la veu així, però no estic fent teatre, però és terrible. Si això t'enganxa... I no sé què és pitjor, si està fònic o tenir mocs. Jo prefereixo estar una mica... No sé, eh? Sí? És que els mocs també és molt... O sigui, tens una veu de merda. No, però és més... Bueno, sona una mica més avellotada. A veure, però prova-ho. Prova-ho, així seria molt més dur. No. Era un ramazzotti, series. Sí, però... Bueno, el tema és que fa dos dies estava pitjor, però... I ara... Que acabaves millorant. Vas a millor. Ara que no se'ns mengi l'anècdota. Escolta, en tot cas... No, segur que estàs perfecte. Aquest dissabte esperem que... Segur que en Joan Dausà estarà al 100%. És un concert que es fa al Palacio de Vista Alegre, d'Arena, a Madrid, i que a la prevenda ja va exaurir gairebé les 10.000 localitats que hi havia a la taquilla, no? No sé què s'experimenta també a l'omplir un espai com aquest, a Madrid, on cantes també, cantaràs lògicament el teu repertori en català. És un fenomen curiós, perquè no és que 11.000 madrilenys de cop són fans, eh? Però sí que jo calculo que 8 o 9.000 venen d'aquí, en plan... Sí, més o menys. Fer una expedició. Home, sí. Jo vaig per expedició. Avui, una de les 8.000. Avui m'he trobat 4 persones pel carrer que em diuen vinc a Madrid. Però pel carrer aleatori, eh? O sigui, realment, vas pels llocs i diuen vinc a Madrid, vinc a Madrid. Hòstia, i fa molta il·lusió. Realment és com si fos una final de Copa del Rei. De fet, hem fet samarretes d'aquest rotllo així futbolístic. I s'ha generat alguna cosa com que... I d'aquests que venen de Catalunya, una gran part ja havien vingut al Sant Jordi. S'està creant com una família que ens movem junts. Però això està molt bé, tenir-nos comptats, perquè dius, si som tants, podem fer altres coses. Jo volia Sevilla, eh? Jo volia Sevilla. Volia Sevilla, Sant Sebastià. Jo vaig votar Sevilla. Hi havia Donosti, també hi havia París. Però saps què passa? Bueno, París també. Per fer-ho fa... Ja farem París. La propera és... Que seria molt xulo. Els 8.000 ja els tens, digues. La propera seria... Per exemple, seria molt xulo fer un concert a Notre Dame, a piano i veu, per exemple, una cosa així. Clar, si tu dius, és que alguns segur que es mouen, t'ho fa rentable, ho pots fer. O sigui, et permet fer animalades d'aquestes, una a Londres, al Royal Albert Hall, per exemple, coses d'aquestes que dius, algun dia ho farem. És la Gran Bogeria 2, seria, no? Sí. Que veient com va anar la Gran Bogeria 1, vaig dir... És que ens ho vam passar tan bé, va ser tan maco, que vam dir, això s'ha de repetir. Llavors, doncs, ens ho emportem, ens anem, que sigui l'excusa per anar-nos-en de... Quantes entrades heu venut? 11.000. De 8 a 11? Sí, potser 2.000 són d'allà, sí. Sí, sí. Que molts probablement no parlen català i que venen a escoltar les teves cançons. Poden haver-hi molts catalans de Madrid, que també hi són. També, això. I també, clar, a mi que em ve de gust és que hi hagi gent, que això són missatges que a vegades reps, no? Ostres, ja no només de Madrid. Soy de México y tus canciones me han hecho aprender el català. O sigui, coses d'aquestes que, bueno, és anar com... Jo què sé, a mi m'encanten grups islandesos i no entenc res. Sigurro. Per exemple... Sigurro, si dius... Exacte, llavors dius, hòstia, és increïble l'emoció que genera. Els meus concerts, que a part, passen altres coses, doncs jo penso que algú... Avui parlàvem amb unes amigues... Què passarà, què passarà, què passarà? Ja ho veuràs, ja ho veuràs. Passarà el mateix que va passar a Barcelona o no? No, serà diferent, no? La meva amiga, la Sara, què, participa o no? La Sara... La Judit. La Judit, perdó, la Judit, perdó. Perdó. No volia desvetllar res estrany, ara. No, ha passat una cosa important, aquí. Ara em poso guionista, però la Judit, des del Sant Jordi, ha tornat amb el marit. Ah, d'acord. Perquè, clar, jo havia d'anar a Madrid i havia de generar un altre univers. Llavors, la Judit ha tornat amb el marit, de moment. I llavors esteu ara una mica... I jo he anat a Madrid i m'he enamorat d'una madrilenya, que és el que explica aquesta cançó d'Octubre 24. Ah. Llavors estem com generant un nou univers per Madrid. Un altre univers. I sortirà la madrilenya, llavors. Sortirà la madrilenya. Sí, i vaja, hi ha coses molt diferents. A l'inici del concert, per exemple, segurament serà molt diferent, perquè la gent, jo tinc en compte que la gent, el Sant Jordi venia de casa, dutxadeta, cap allà. Aquí vindran de tot el dia de fotre's tapes. Tots bruts vindrem. Tots mal dutxats i vindran de fotre's canyes per Madrid. Llavors, l'inici del concert ha d'incorporar això, d'alguna manera simpàtica. Bé, una persona a col·laborar que no hauria dit mai, que em fa una il·lusió tremenda. Però clar, tu com a solista dèiem 16.000 espectadors al Palau Sant Jordi, que no sé, potser et generem el Serrat o el Lluís Llach, però pocs intèrprets solistes catalans més ho han fet, no? Una cosa és un grup o un festival o un...
6, no, no, o sigui... el sol, fet és aquest. Dis, pam. Igual que Madrid. Madrid, des dels 80, potser amb el llac, no havia passat que 10.000 persones cantessin en català, 11.000 en aquest cas, no? Però ells ho van fer durant molt de temps i van fer una carrera molt dilatada que va donar aquest fet històric. Mirar, nosaltres tenim aquestes dues anècdotes, que són divertides i són molt catxondes. Els anys diran si això té un pes o és una anècdota. O no, els anys, senzillament, ara mateix el fet és el fet. No? El fet ho és. El té. Ah, clar, el fet ho és. Sí. És veritat. Però també hem de celebrar una cosa que a vegades molt no oblidam, que la gent catalana és un poble cívic, és un poble dinàmic, és un poble alegre, combatiu, vull dir... Quan ens mobilitzen amb una il·lusió, són molt poderosos. Sí. I jo crec que en coses d'aquestes il·lusionants, en projectes d'aquestes característiques, tornem a veure quin poble som. Per tant, t'ha de fer sentir molt d'orgull, perquè tu has vehiculat tot això. Sí, la gent com que s'ho ha fet seu i s'han sumat a aquesta èpica, i ens han, igual, el Sant Jordi i aquí, ens han com superat a nosaltres. Bueno, doncs hi ha una mica aquesta cosa de que les teves cançons expliquen història, sempre que jo alguna l'he escoltat diverses vegades amb la meva filla, i dic, ostres, diu, però tu saps exactament què estàs explicant? I dic, sí, perquè no juguen a un joc, i llavors l'altre li diu que clar, que tu has de... quin joc és aquest? Això és interessant, no? Sí, és maco. Bueno, hi ha cançons com més explícites i que deixen també, o altres que deixen més espai a que cadascú se'ls pugui fer més seves. Aquí se demostra escriptor. Exacte. Parlant del Joan Dausà, escriptor, i del que ens explica històries, tenim aquí I si aquí no acaba tot, la vida més enllà de la vida. Ens posem profuns, uns minuts per explicar què has volgut fer. Parlant de la vida més enllà de la vida, no? Sí. No sé si tot plegat bé, en el fons, d'unes circumstàncies personals. Tu vas perdre la teva mare quan ets molt jovenet. Vaja, dies més tard, després de néixer, no sé si això t'ha anat acompanyant i t'acompanya sempre. Esclar. Jo crec que és algo que sempre segur que m'ha acompanyat, però potser no n'era conscient, i ara, quan avança la vida, ets pare, pots arribar a entendre què vol dir que la teva mare mori quan tens un mes i mig, amb tota la repercussió que això representa, doncs suposo que tinc un vincle amb la mort especial. Dit això, Això va sortir perquè Penguin Random House em va trucar per fer una proposta de llibre de conte il·lustrat, no? I vaig dir, ostres, és maca la idea, però tinc ganes de parlar sobre la mort, perquè penso que un públic familiar, sobretot un lector familiar, que comparteixen aquell moment de parlar de la vida, penso, no se n'ha parlat molt d'això. I aportar aquesta visió que jo tinc, que no sé si és perquè m'agrada pensar-ho o perquè és així, jo estic convençut que és així, que estem aquí com a camí d'aprenentatge, però que al final... el millor encara està per venir, no? Vull dir que al final també aquest programa de l'Ofici de Viure, no? Tots aquests testimonis que diuen, hòstia, he mort per un moment i és increïble. Ja, això dona esperança, eh? Jo de cop, és que fa un temps que tinc ganes de morir, t'ho juro, de dir, hòstia, si és tan increïble... Bueno, però... Calma. De moment fes el concert de Vista Alegre. Sí, exacte. Però espera't, espera 4 dies. Feu-lo vosaltres, que jo m'ho estaré mirant allà superfeliç. Però en tot cas sí que són qüestions que moltes vegades, vaja, costen de parlar o no s'acostumen a parlar amb els nens. Tema tabú. Si les parles... Tema tabú i normalment s'ha parlat des de la poesia, des d'altres disciplines artístiques, Vinyoli de que la mort és purament un canvi més. S'ha de veure quin canvi, tu parles aquí d'aquesta transformació. Clar, jo faig com una imatge per parlar amb els nens i nenes d'això, m'imagino com que la vida és una col·lecció de contes i cada vida és un conte. I això els nens ho poden entendre. Doncs això, aquest conte m'ha desaparegut, aquest personatge que tant m'estimava, però segurament en el proper conte de la col·lecció potser torna a aparèixer a la pàgina 10, i és igual a quina pàgina apareix perquè hi és, no? Aquest imaginari a mi m'agradava compartir-lo. Doncs, I també que com a societat no podem viure d'esquenes a la mort, perquè és una realitat que pesa moltíssim. Escolta'm, Maria, teníem un joc. Tenim un joc? Tenim un joc. Tenim un joc. I et dirà, m'heu preparat el Jo mai mai? Podria ser. Doncs no. Va. Anem a fer una cosa que no s'ha fet mai a la televisió. Ai, mare. L'última vegada em van fer jugar. Em van fer menjar insectes rebossats. Ostres. Són bons. A veure, aquí pensàvem fer-ho amb una cosa una mica més nostrada, que són avellanes. Sí. Ah, veus? Mira, no anem tan malament. Perquè són de mascar. Sí. Voi. Mira, els està preparant. Sí. En tot cas... De Reus, aquestes, avui? Són de Reus, Fantàstic, perquè ahir vam portar unes canones de Reus. Ara faltarà poder una mica d'aigua. Tinc per tots, hem de jugar tots. Aquí hem de jugar tots. El que passa que ell és el que s'ha de mullar més. No em diguis que és el Jo mai mai amb avellanes. És el Jo sempre, sempre. Uau! Molt bona pinta. Gràcies, Mercè. És al revés. Donar la volta, diríem. O sigui, jo us diré una frase i si no heu fet el que jo he dit, avellana cap a dins. És al revés, eh? És al revés. És una mica embolicat.
No, no, està però... bé. Juguem tots, eh? Sí, sí. No, jo no puc jugar, perquè si menjo avellanes no es puc jugar. No, això és el més divertit. Va, començo. Atenció. Jo agafo el paella per tenir-ho a prop. Exacte. A més, jo crec que aquí tots podeu jugar, perquè tots us han fet entrevistes. Ai, mare. Ja. Jo sempre, sempre he fet i he anat a totes les entrevistes que m'han fet amb molta il·lusió i alegria. Per tant, heu de menjar... Si en alguna ocasió, o més d'una, heu anat a alguna entrevista que no us feia cap mena de ganes ni il·lusió. Si no mengem, llavors hem de menjar. A menjar. Si no t'ha fet... Però per ordre o ja podem menjar? No, pots menjar ara ja. Podeu menjar tot a l'hora, clar. En general em fan il·lusió les entrevistes, però aquestes avellanes fan molt bona pinta. Jo puc explicar quan no. Vinga. Quan fèiem la plaça del Diamant i ens n'anàvem de gira i anàvem a Mallorca, no? Per exemple. Tots, vinga, va! Tenim tot el matí per anar a la platja, tenim tot el matí, després ens n'anirem a menjar. Tu has d'anar a fer l'entrevista. He dit Mallorca, veus, ja? Mira, aquí jo ja sabia. I aleshores, home, molta il·lusió, diguéssim, no em feia. Volia anar als meus companys a la platja, eh? Doncs avellana. Avellana cap a dins. No m'agraden gaire les avellanes. Penso que podem fer una mica d'al·lèrgia. Vols galeta? Farem veure que me l'he menjat. Vols galeta? Tornis a dir que no t'agraden les avellanes? Escolta, que dius que li fa una mica d'al·lèrgia. No, jo la tiro aquí dins d'aquest pot. Vinga, jo sempre, sempre he sigut fidel. És fàcil d'entendre, si mengeu, què passa? Sí, jo no menjo, perquè jo sempre he sigut fidel. Sempre he sigut fidel. Tota la vida. Tots fidels? Tota la vida fidels. Va, home, va. Mare de Déu, senyor. Ella és a la menja. Per favor. Ella és a la menja. Va. Fidel? Jo sempre, sempre... Ni mateixa i els altres. Exacte. Fidel a què? El meu país? Fidel a l'avellana. El meu país? Exacte, fidel a l'avellana, així mengem. Sempre, sempre he pensat que totes les cançons de Joan Dausà eren bones. Home... Això què vol dir? Que has pensat... Hòstia, aquest joc és molt complicat. Que és veritat, ja està. O sigui, qui menys ja pensa que tinc cançons dolentes. Té molta mala llet, aquesta entrevista. Segur. Podeu menjar tots, us convido. No. Amb la premissa, ja estem d'acord. Sempre. Aquesta és especial per tu. Jo sempre, sempre tinc ganes de cantar Jo mai mai. És a dir... Sí, no, hòstia, no entenc el joc, eh? Has renegat mai, Escolta'm, que tu no et menges... Estan boníssimes, eh? Són molt bones. Estan boníssimes. Són de res. Aviam, el tema és, jo, cantar Jo mai mai, si no hi ha públic, no ho faig. A casa, a la dutxa, no canta. Ara, saps què passa? Que en els meus concerts, el públic fa que cada concert sigui diferent. Per tant, l'experiència que jo visc és de compartir-ho amb el públic i per mi sempre em passo bé perquè els deixo cantar, perquè es genera alguna cosa especial. Per tant, sí, jo què sé. Ara no sé si he de menjar, però bueno. No havies de menjar. Si era veritat... Exacte, crec que no havies de menjar, però ja està bé. T'estan sentant de meravella. Sempre és molt difícil, eh? Ho farem a Madrid. Va, l'última. L'última. Jo sempre, sempre he dit tota la veritat a les entrevistes. Segur que no. No, alguna vegada he dit alguna mentida. Tothom. Segur que no. Això... Però no passa res perquè eren mentides menors, vull dir, eren... Exacte. Escolta, Joan, que vagi molt bé a Madrid. Escolta, m'has menjat moltes avellanes. No sé si tens moltes mentides. Jo me'n vaig al Barça, tu. Estem jugant. Deixa'm refrescar els nostres espectadors, que, a més, ha fet la música de Casa en Flames, pel·lícula més taquillera, i, a més, hi haurà gira nadalenca, entenc, no? Sí. Després d'això de Vista Alegre, tenia ganes de fer una cosa més petita, més recollida, i fem una petita gira piano i veu, passant, sobretot, per... uns concerts que em fa molta il·lusió, la Basílica de Santa Maria del Mar. I són com coses molt especials, molt boniques, per tancar una etapa que porta 4 o 5 anys que ja... Increïble, eh? Però ens estan plantejant de fer la Gran Bogeria 3 i diem, para. De moment, parem. Para, descansa, fes família i respira una mica. Doncs escolta, ell se'n va cap a Madrid, la Mercè, no sé on la tenim, però la Mercè em sap que... Però, hòstia, avui... Què? Maleta que té, jo, què? Ah, maleta també? Tinc una maleta per Madrid. Una altra maleta. Molt bé, la maleta. Què li donem? Sí, però a mi no m'agrada que marxeu tan lluny. Però jo torno d'aquí 4 dies. Perquè mai se sap on toquis, és per mi. No, tinc, obre-ho bé. He vist que donaves a l'Antoni. Veus, aquí no hi ha armilla. No, tu t'he portat, per si guanya el Madrid, que puguis tapar-te bé les orelles, si no vols sentir la celebració. Llavors, tens el pa, perquè allà fan els mixtos, no és ni pa. No, el tomàquet és importantíssim. Te'l voldran ratllar, no permetis que te'l ratllin. Vale. Allà... Tomacons... L'espatec és... L'espatec de la selva. Allà és tou. No, ha de ser del dur. Però aquest és dur? Sí. Ah, sí, no ho semblava, eh? No ho sembla gens. És dur, eh? És dur. I cuida't moltíssim. No, ho farem, eh? No perdis... O sigui, no perdis els orígens, els arrels. No, no. L'important que és la família, la casa, la selva, torna. La selva, torna a la selva. Tornaràs? Ho faré, tornaré a la selva. Gràcies, eh? T'importa d'infusió, també ara faré un... Moltes gràcies. Va. Doncs que vagi molt bé, guapo. La recuperació. Ens veiem a Madrid. La recuperació i tampoc ens veiem el viatge. Ai, sí. Ens veiem a Madrid. Molta sort.
sort!